Hola, t'has preguntat mai com pot la teva comunitat de veïns beneficiar-se col·lectivament de l'energia solar? T'ho expliquem tot en aquesta sèrie de vídeos informatius. Una instal·lació compartida busca distribuir l'energia que hem generat amb una sola instal·lació fotovoltaica entre els diferents comptadors, ja siguin per consums comuns, com l'escala, l'ascensor, el pàrquing, o diferents pisos dels veïns. En el cas d'una instal·lació individual, per a un sol comptador de llum, l'energia generada entra directament a casa i fem autoconsum. Però en el cas de les instal·lacions compartides per a diferents veïns, tota l'energia produïda s'aboca a la xarxa i es compensa a cada comptador mitjançant la factura de la llum. La distribuïdora determina el percentatge d'autoconsum per a cada comptador, basant-se en les decisions i acords presos entre els veïns. Nosaltres us podem ajudar en aquests tràmits. Segueix-nos per aprofundir en més detalls sobre les instal·lacions compartides. Si tens alguna pregunta, deixa-la als comentaris o envia'ns un missatge privat. Fins aviat.